Vols venir al Saló del Caravaning de Barcelona? Sortegem 10 lots de 2 entrades. A la descripció veuràs com participar en aquest sorteig i ara t'explicaré tot el que has de saber per venir al Saló. De l'11 al 19 d'octubre a Barcelona tenim el Saló de Caravaning més important del sud d'Europa. Després de les fires de Düsseldorf, Alemanya, de les fires d'Itàlia, Parma, de París, ve Barcelona. Tan important és comprar una bona marca de vehicles com comprar-la en un molt bon concessionari que et doni una atenció personalitzada i un gran servei postventa, com aquí a Via Central. Però què estem comprant realment quan anem al Saló del Caravaning? A les fires, els fabricants exposen aquells models que fabricaran durant l'any 2026. Per això anem amb la tarifa 2026. Aquells vehicles que demanem al fabricant ens trigaran entre 6, 7 o 8 mesos, depèn del model, en arribar. Per tant, fins a la primavera de l'any vinent no el tindrem. També trobarem vehicles amb la tarifa de l'any 2025. Són aquells vehicles que tenim actualment en estoc en el nostre concessionari a Via Central, que poden ser d'exposició o vehicles per entregar a clients. Tant uns com altres us aplicarem un important descompte, així com un pack regal, que ja us vindran equipats amb tendal, amb placa solar, amb equips multimèdia. Tot això us ho donarem durant el Saló. Sí, un momentet, Durant el Saló sempre estem molt ocupats i és difícil que un comercial et pugui atendre. Per això us recomanem que agafeu cita prèvia amb nosaltres. Si entreu a les stories que anirem publicant cada dia, hi haurà un enllaç amb un formulari i ens podeu demanar a quin stand voleu que us atenguem. Us podem atendre a Adria, a Ranger, a Defles o a Acros. I allà us assignarem una persona. Ens heu de dir el dia i hora que voleu que us atenguem. A la fira hi ha centenars de vehicles i és molt fàcil perdre's amb models, distribucions, colors, tapisseries. El nostre consell sempre és que quan arribeu a la fira aneu a veure realment aquell segment de producte que voleu. Si busqueu una camper curta, tipus 540 L2, concentreu-vos a veure aquests vehicles. Si voleu una camper familiar, concentreu-vos en aquests vehicles. Si voleu una autocaravana compacta, concentreu-vos en això i aneu a veure les diferents propostes, les diferents marques i els diferents pressupostos. Un cop tingueu clar què és el que us encaixa a vosaltres, després us podeu entretenir a veure altres segments de tipus de vehicles amb 4x4, tipus de vehicles diferents. Però, si no, moltes vegades la gent acaba perduda a la fira. Per tant, si voleu informació prèvia, podeu passar per aquí, al concessionari, us ensenyarem models, distribucions i quan estigueu allà, aneu de cara a barraca. Ara mateix estem en un molt bon moment per adquirir el vostre vehicle. Hi ha molt producte, hi ha estoc, hi ha distribucions i hi haurà bones ofertes. Així que ens veiem al Caravaning i no dubteu, Via Central és el vostre concessionari.